És el moment ara de presentar-los l'espectacle que volen presentar a partir del 15 d'agost a Peralada als comedians. És la història d'uns contes que segurament molts de vostès han llegit. És la història de les 1001 nits. Sensualitat, erotisme, música colpidora i ritme trepidant són alguns dels ingredients del nou muntatge dels comedians. I és que la companyia d'en Joan Font aquesta vegada ha tret la pols als contes de les 1001 nits. De fet, la idea de recrear aquest viatge a l'Orient va sorgir quan es va cremar la Biblioteca Nacional de Bagdad. A veure, Joan, explica'ns això, que aquesta creació de les 1001 nits dels comedians neix precisament de la destrucció. Sí, una notícia terrible, no? Quan es crema una biblioteca o un museu, es destrueix, és un genocidi, es destrueix la cultura d'un poble, es destrueix la memòria. I aleshores, arrel d'aquest conflicte... I arrel d'aquesta notícia, nosaltres inventem de dir, no sé, ja que és l'any del llibre, per què no fem el llibre cremat, no? I ara que estem veient, estan salvant llibres. Sí, és una notícia també del diari que una gent jove, quan hi va haver-hi la quema d'aquesta biblioteca, el que feien era treure llibres als màxims que podia, posar-los a les mesquites, portar-los a cases, a llocs insòlits, els van posar a les clavegueres, a llocs on... D'aquesta manera és com comencen les vostres 1001 nits. Clar, i llavors nosaltres el que fem és que un dels llibres que van cremar, nosaltres no el cremem, i és el llibre de les 1001 nits. I saben qui és que fa el personatge de Xerassat, la persona que explica les històries a les 1001 nits? Doncs s'emportaran una sorpresa, perquè és la Chearana. Que a veure, tu aquí estàs llegint les 1001 nits? Sí, estava llegint un llibre que està en blanc perquè en teoria ja me'l sé de memòria. Clar que sí. Escolta'm, i com ho portes això de representar una història on hi ha molta venjança contra les dones? La veritat és que em fa molta il·lusió, perquè jo diguem que m'imagino que avui en dia pogués existir una heroïna que pogués treure de l'horror aquesta societat on estem immersos a partir de les seves armes, que són l'amor i el fet d'explicar històries. Exacte. I a banda d'aquesta història dels comedians, amb què més estàs treballant? Si hi ha altres projectes? Ui, ara mateix, doncs, acabo de tenir un fill, ara em té 6 mesos, els de comedians em van rescatar quan feia 3 mesos que el vaig parir, justament m'he volcat molt amb això, tinc projectes de teatre, dirigint teatre. Però en aquest espectacle, argument a banda, la música és un dels passaports directes cap a l'Orient. Les melodies d'en Gani Mirzo, tocades per llaüts i darbuques, transporten al món de les 1001 nits. I deslliurada ja del camuflatge de l'Orient, és el moment de descobrir qui ha organitzat l'espai escènic. I el responsable d'aquesta escenografia és en Frederic Amat, que com va anar que construïssis aquest zoco vertical? Tot comença sempre amb una pregunta. Com donar a veure, com crear un espai escènic que convoqui i faci evocació i suggerència de les 1001 nits, no? I el rebost i la cantera d'imatges a sortir de la premsa, de la televisió, de hemeroteques. És a dir, no volia de cap manera fer un espectacle orientalista, sinó que convoqués aquest món cremat i aquest memoricidi que ha sigut la guerra d'Iraq, no?